Bona nit. Els mercats municipals també pateixen la crisi econòmica. De fet, els clients es miren més el preu i també la quantitat de producte que compren. Tot plegat ha portat els mercats de Terrassa a diversificar-se i a oferir nous serveis. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El món universitari, educatiu i econòmic considera necessari que els graduats tinguin un bon nivell de tercera llengua. Per aquest motiu, la Generalitat estudia introduir un examen d'anglès per obtenir el títol. Ingressa a presó el presumpte autor de 6 robatoris amb violència i intimidació a establiments comercials a Terrassa. Els fets delictius es remunten a mitjans del mes de març. El proper dimarts s'inicia a Terrassa la 14a Bienal de Teatre de l'ONCE. 10 companyies d'arreu de l'Estat representaran les seves obres entre els dies 16 i 20 d'abril a diferents municipis de Barcelona. La crisi econòmica està canviant els hàbits de consum, un fet que també s'ha notat als mercats municipals de Terrassa. Els clients filen més prim a l'hora de comprar i això ha portat els paradistes a oferir nous serveis per tal de ser competitius. Els mercats municipals no són aliens als efectes de la crisi, però el seu sector, l'alimentació, i el seu model de venda, basat en la proximitat i el producte de qualitat, els permet gaudir d'una situació més favorable. Així ho veuen els paradistes del Mercat de la Independència, que sí que han detectat un canvi en la manera de comprar. Els consumidors es miren molt més el que compren i les quantitats. Aquesta situació, però, la compensen amb nous reclams que passen per la diversificació del producte i l'oferiment de nous serveis. Han tingut molt poques baixes, potser un parell, i el que sí que tenim són molts emprenedors que venen, obren i tenen novetats i coses amb moltes grans ganes de treballar i noves idees, que això ajuda molt, perquè la gent sí que el que vol és això, no? És a l'hora de comprar que tingui molt on escollir, que tingui molta qualitat i que tingui moltes coses per triar. Des de l'Ajuntament es procura aportar els recursos necessaris per al bon funcionament del mercat, donar suport a les iniciatives que s'impulsen i simplificar al màxim qualsevol tràmit administratiu. L'objectiu és establir un pla director que reculli l'experiència obtinguda i doni resposta a les noves necessitats. Avui en dia el que ens porta a la situació és treballar molt el dia a dia, detectar molt allà on pot haver-hi una anomalia, pot haver-hi un problema, on pot haver-hi una solució i amb un diàleg obert, constant, per anar superant aquests petits obstacles. Un exemple del dinamisme dels comerciants del Mercat de la Independència el trobem a la parada Maria Torrent. A banda de contenir despesa i absorbir sobrecostos, ofereixen producte nou. He introduït la vedella ecològica, que és una tendència a l'alça, i bé, ja també teníem un producte bastant excel·lent, i vull dir, excel·lent sobre excel·lent, sembla que la gent vingui també per això, li dones un motiu més per venir. El cas de la parada de fruites i verdures Llucí és diferent. Aquí el producte és el de sempre, però s'ofereix al client més comoditat. Nosaltres el que estem fent cada vegada coses més elaborades perquè la gent no tingui feina, també donar molta comoditat a la gent. I productes nous, no. Bé, sempre toquem el mateix. Perquè producte nou, el de sempre, però per exemple pelem els pèsols, laminem xampinyons, fem manestes, veus aquestes manestes ho fem nosaltres, que no ho tinguin de comprar fet. D'altra banda, el Mercat de la Independència ha incorporat a la seva oferta un nou producte, la pasta fresca. La Cristina Chico i la Montse Ros van posar en marxa fa 2 mesos al Racó de la Pasta i de moment sembla que tenen bona acollida. Canviem de tema. El domini de l'anglès és cada cop més important. De fet, moltes universitats catalanes ja demanen un bon nivell per tal de poder obtenir el títol universitari. I ara el govern català vol que els estudiants acreditin aquest nivell amb un examen. El conseller d'Economia i Coneixement, Andreu Mas-Colell, va proposar la setmana passada que els estudiants universitaris, per aconseguir la titulació, acreditin un domini de la llengua estrangera equivalent al First Certificate anglès o el que és el mateix en el marc europeu, un nivell B2. El cas és que ja hi ha universitats que demanen als alumnes un bon nivell de tercera llengua per obtenir el títol. La UPC, arran del Pla de Bolonya, té un sistema per garantir això. L'estudiant es graduarà sempre i quan hagi cursat assignatures a l'estranger, faci el projecte final de carrera en un altre idioma o aprovi un cert nombre de matèries que es donen en anglès. La proposta de la Generalitat obliga a reformular aquest sistema perquè s'introduirà un examen oficial que fins ara no hi era. Hem establert una sèrie de polítiques i hem intentat desenvolupar activitats per
desenvolupar aquesta competència i ara sembla que tot aquest esforç serà per no res. De vegades el que trobem a faltar és una mica d'estabilitat amb els plantejaments. Des de la patronal es veu amb bons ulls les exigències d'una millor competència, no només en anglès, sinó també en altres llengües com l'alemany o el francès. Des del punt de vista empresarial, des de la patronal, creiem que és una bona iniciativa. Se'ns fa difícil pensar en un món globalitzat, amb una mobilitat cada vegada més gran, que pugui haver-hi llicenciats sense el domini d'una tercera llengua o una quarta llengua. Per tant, des d'aquest punt de vista, està en coherència el que el mercat està demanant i el que demana el conseller creiem que és de tota lògica. El domini de l'anglès és una assignatura pendent en el sistema educatiu espanyol. Així ho veu Anne Bailey, directora de l'Escola d'Idiomes International House a Terrassa. Bailey considera que la proposta de la Generalitat no és suficient. Per ella, el nivell d'anglès òptim no s'ha d'aconseguir a la universitat, sinó que cal assolir-lo abans. Jo crec que hi ha d'haver algun ajut, algun reforç, perquè aquest jovent, que ja tenen moltes assignatures, que quan arribi a la universitat i volen seguir la seva licenciatura, que l'anglès no hagi de ser una cosa que han de seguir aprenent per poder demostrar aquest nivell. L'han de tenir l'anglès ja abans d'entrar a la universitat. Un informe recent de la Universitat Autònoma de Barcelona corrobora el dèficit dels joves en el domini d'una llengua estrangera. Tres quartes parts dels nous estudiants no arriben al nivell que s'exigirà per graduar-se. D'altra banda, el sincrotró Alba està demostrant tenir moltes aplicacions per la ciència, però també per la medicina i altres àmbits. I és que a través d'una investigació de la Universitat Autònoma de Barcelona s'ha estrenat ara com a microscopi per determinar l'estructura de proteïnes. Investigadors de la Universitat Autònoma formen part de l'equip de científics que han determinat l'estructura tridimensional d'unes proteïnes relacionades amb el bon funcionament del procés de divisió celular. Es tracta de la parella de proteïnes LC8 i NEC9 i el seu descobriment podria significar avenços en l'estudi del càncer i altres malalties relacionades amb els processos de divisió celular. Aquesta estructura tridimensional s'ha determinat mitjançant les observacions microscòpiques fetes al sincrotró Alba. De fet, és la primera estructura cristal·lina que s'obté de la línia de llum xaloc de l'acceleròmetre de partícules del Parc Tecnològic del Vallès. En la recerca hi han participat investigadors de la Universitat de Saragossa, la Unitat de Biologia Estructural de l'Institut de Biotecnologia i Biomedicina de la Universitat Autònoma, l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona i l'Institut de Biocomputació i Física de Sistemes Complexos. El resultat de la investigació s'ha publicat a la revista científica Journal of Biological Chemistry. Més coses. La consellera d'Ensenyament no vol que les reivindicacions trenquin el bon clima a les aules. Així ho ha demanat Irene Rigau al Consell Escolar de Catalunya. Segons ha explicat, l'objectiu ha de ser que la crispació no es traslladi a les escoles. A més, ha afegit que les aules s'han de preservar com un espai de convivència i d'aprenentatge. La consellera ho ha dit durant la reunió del plenari del Consell, una trobada on s'han exposat els criteris de l'oferta educativa a infantil, primària i secundària. En principi, el curs escolar d'infantil, primària i primària s'iniciarà el proper 12 de setembre. El de secundària, cicles formatius i batxillerat el 16 de setembre. D'altra banda, també cal destacar que la Plataforma per l'Escola Pública ha convocat una vaga general de docents, alumnes i pares pel pròxim 9 de maig. Una jornada de protesta contra les retallades i la reforma educativa del ministre Wert. I els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 42 anys a Terrassa. Es tracta del presumpte autor de 6 robatoris amb violència a diferents establiments de la ciutat. El detingut ja ingressat a la presó. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 42 anys com a presumpte autor de 6 robatoris amb violència i intimidació a establiments comercials a Terrassa. Els fets es remunten a mitjans del mes de març, quan va tenir lloc un atracament a una benzinera de la ciutat. Dos homes amb la cara tapada van intimidar amb un ganivet el treballador de l'establiment per sostreure la recaptació. Dies més tard es van produir nous atracaments a diversos establiments comercials propers a la zona del primer robatori. En aquests casos, tots ells comesos per un sol home que sempre utilitzava un ganivet per intimidar les víctimes.
Arran d'aquests fets, els Mossos d'Esquadra van muntar un dispositiu especial amb agents de paisà que van permetre detenir el presumpte autor dels atracaments just després que cometés un nou robatori a una benzinera de Terrassa. Els agents van detenir-lo a prop de casa seva, al barri de Vilardell. El detingut ha ingressat a presó per ordre judicial. I aquests dies continua el curs de cultura política organitzat pels Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa. Aquest dimarts s'ha fet una nova sessió. El tema que s'ha tractat ha estat la democràcia participativa. L'acte ha comptat amb l'assistència de David Fernández, llicenciat en Ciències Polítiques, periodista i també diputat al Parlament de Catalunya per la CUP. També amb Ismael Blanco, professor de la Universitat Autònoma de Barcelona. La propera sessió d'aquest curs de Cultura Política es farà el proper dimarts. En aquest cas, la sessió anirà a càrrec del professor de la Universitat de Barcelona, Ramon Franquesa. L'acte tractarà, en aquesta ocasió, si la democràcia és compatible amb el capitalisme. I avui obrim els esports amb hoquei patins. En l'hoquei lliga femenina, l'Esfèric va sumar un punt a la pista del Bigues i Riells, un empat a zero que deixa les agarenques a la vuitena plaça de la classificació. L'Esfèric no va poder sumar una nova victòria a la vintena jornada de l'hoquei lliga femenina i tan sols va poder empatar 0 a casa davant el Bigues i Riells. El punt aconseguit, però, permet a les agarenques escalar fins a la vuitena posició amb 27 punts. El resultat va ser un clar exemple del profund coneixement que tots dos equips tenen del joc del seu rival. El conjunt de Guillem Pérez, però, no va saber aprofitar les opcions que va tenir per marcar, entre elles tres penals, una falta directa i una superioritat numèrica a la pista durant dos minuts. Al descans no es movia el marcador. A la represa, l'Esfèric ho va continuar intentant, però va baixar la intensitat del seu joc. Les visitants ho van aprofitar per posar setge a la porteria local en els últims minuts, però l'actuació de Noelia de la Penya va evitar el gol del Bigues. Les terrassenques, amb un partit pendent encara per disputar amb l'Igualada, tornaran a jugar a casa el proper dissabte. Rebran la visita del penúltim, el Borbolla Gallec. I parlem ara de bàsquet masculí i d'una bona jornada pels equips terrassencs a Copa Catalunya. El Sant Pere va superar el Valls i l'Esfèric va guanyar el Vilaseca. A més, el Club Natació Terrassa va derrotar clarament el Molins. Queden 5 jornades per acabar la fase regular a la primera catalana masculina de bàsquet, on els 3 equips terrassencs es jugaran les seves opcions d'ascens a la Copa Catalunya. Després de dues derrotes seguides, el Club Natació Terrassa es va retrobar amb la victòria superant per 64-44 el Molins. Abans del partit es va guardar un respectuós minut de silenci per la mort de Marc Chesa, exjugador del club. El conjunt de Vicente Gómez va tornar a recuperar el seu millor joc davant d'uns dels rivals de la part baixa de la taula. Sòlids en defensa i amb un Jordi Estelleros molt inspirat en atac, els agarencs van controlar el partit de principi a fi. Al descans ja guanyaven de 18 punts, 35-17, una diferència que van saber gestionar en el segon temps. Segon a la classificació, el Natació visitarà dissabte el Casal de Sant Pere en el derbi terrassenc de la jornada. Els de Xavi Camacho, tercers, estan intractables. A Valls van guanyar per 58-80 i van sumar l'onzena victòria en els últims 12 partits. També va aconseguir el triomf l'Esfèric, que va derrotar a domicili el Vilaseca per 63-67. El conjunt de Manel Blanco, quart, rep dissabte la visita del Samà Vilanova. I en categoria femenina, victòria de la Joventut Esportiva Terrassa. Les agarenques van superar l'Olesa per 55-84. D'aquesta forma, es col·loquen a un sol triomf d'assegurar-se la permanència a la Copa Catalunya. També va aconseguir la victòria el Sènior B de la JET. En aquest cas, ho va fer superant el Cerdanyola B per 48-43. A falta de 6 jornades per acabar la fase regular a primera catalana, l'equip de Germán Simón és novè i ha deixat les places de promoció de descens a dues derrotes. Pitjor van anar les coses pel Natació Instituts Odontològics, que va perdre per 59-41 a la pista del TGN Bàsquet. Doncs un Club Natació Terrassa que ha estrenat nova sala de spinning, un espai més ampli i que millora la zona destinada a aquesta pràctica esportiva. Una petició que els socis van formular a través de l'última enquesta de satisfacció feta pel club. Amb un cos mínim.
Els socis del Club Natació Terrassa i aficionats a l'spinning estan d'enhorabona. Des d'aquesta setmana, l'entitat egarenca compta amb una nova sala de ciclisme indoor que dobla la capacitat de l'anterior. El president Rafael Clarés i el director general Joan Selma han estat els encarregats d'inaugurar aquest espai renovat, molt més ampli i lluminós. La millora era una petició expressa dels socis, segons va detectar el club en l'última enquesta de satisfacció. La natació ha volgut potenciar aquest servei utilitzat per centenars de socis al llarg de la setmana. Durant els 7 dies s'imparteixen fins a 32 classes només a les instal·lacions de l'àrea olímpica. De moment, la nova sala manté la quarantena de bicicletes, tot i que la voluntat del club és afegir-ne més en un futur. La novetat és que s'ha equipat amb dues pantalles de 2,5 metres i dos projectors que compten amb un novedós programa d'entrenament virtual. Així doncs, els aficionats a l'spinning poden seguir recorreguts reals, com ara pujar a ports mítics del Tour de França com l'Alpe d'Huez o veure gràfics amb el perfil que es cobrirà durant la classe, tot detallant en quin punt està en cada moment. La tecnologia incorporada permetrà també programar classes virtuals sense professor, aplicació que incrementarà l'oferta d'aquesta activitat. Amb motiu de la posada en marxa de l'espai, del 15 al 21 d'abril se celebrarà la Setmana del Ciclisme Indoor, durant la qual es donarà a terme 8 sessions màster amb la participació de 2 o 3 instructors. La ONCE ha presentat avui la seva Bienal de Teatre. I és que del 16 al 20 d'abril es faran fins a 18 representacions a diferents municipis de Barcelona. La inauguració i també la cloenda del certamen d'aquest any es faran a Terrassa. El proper dimarts s'inicia a Terrassa la 14a Bienal de Teatre de l'ONCE. 10 companyies d'arreu de l'Estat, 125 actors i actrius amb discapacitats visuals faran 18 representacions a 12 escenaris de 12 poblacions de la província de Barcelona entre els dies 16 i 20 d'abril. La inauguració i la cloenda tindran lloc al teatre principal de la nostra ciutat. L'objectiu d'aquest format és apropar la mostra al públic. I hem volgut que es dugui a terme d'una forma descentralitzada, hem volgut que es dugui a terme en el territori, no tot concentrat a Barcelona, sinó com, tenim com a base el municipi de Terrassa, però es duran actuacions tant al Vallès Oriental com al Vallès Occidental, com al Bages, com al Baix Llobregat i al Barcelonès. Per a l'alcalde Jordi Ballart, l'elecció de Terrassa per acollir la Bienal és un reconeixement més a l'esforç de la ciutat per ser més accessible. Podem dir que som capdavanters en aquest àmbit i, de fet, doncs, des de diferents institucions, l'última va ser la Comissió Europea, doncs ens ho han reconegut en aquest sentit. Som de les 8 ciutats més accessibles d'Europa i penso que això, doncs, en moments com aquests també ho hem de posar en valor. No s'ha de pagar entrada, però cal recollir les invitacions amb antelació a cada població, a Terrassa, a la Casa Soler i Palet o a la seu de l'ONCE. Entre les 10 companyies escollides per protagonitzar la mostra figura el grup de teatre terrassenc Egar Show, nascut el 2006. Representarà l'obra Ai Carmela el 18 d'abril a Castellà del Vallès. Els grups de teatre de l'ONCE acaben de ser distingits amb el Premi Max Aficionat 2013 de l'ESGAE per la seva contribució al foment del teatre amateur, la creació de nous públics i la promoció de les arts escèniques. El 20 d'abril el cupó portarà la imatge de la Bienal a tot l'Estat. S'han imprès 5 milions de butlletes. I també destaquem ara que la Biblioteca Central de Terrassa ha ampliat el seu fons documental. I és que aquest equipament ha incorporat un conjunt de volums sobre la cultura iber, tots ells dedicats a aquesta poc coneguda civilització del segle VI abans de Crist. La cultura iber es fa un lloc a la Biblioteca Central de Terrassa amb la incorporació d'un fons documental format per una cinquantena de llibres dedicats a aquesta civilització del segle VI abans de Crist. Així, la BST es converteix en l'única biblioteca pública no universitària de Catalunya amb un fons dedicat a un poble del qual n'hi ha nombrosos vestigis i encara no tota la informació. L'Institut d'Estudis Ibers de Terrassa i l'Ajuntament han signat aquest dimarts a la tarda un conveni que permet col·laborar en la difusió de la cultura i la llengua iber. I el que intentem, ja ho saps, és donar a conèixer la llengua iber i la cultura, que és la gran desconeguda, jo diria, de la nostra història antiga, però que hi és, que és important i que està en el substracte del nostre ser com a país. Amb la creació d'un fons especialitzat, i com deia la seva presidenta, únic, no? Doncs també serveixi
Per un costat, per mostrar-lo a la societat, que desperti l'interès per aquesta temàtica, però també fer a vegades allò que la biblioteca també fa i que no estem acostumats a que es faci. No solament, diguem-ne, donar el llibre, sinó també rebre'l, és a dir, fer una crida també. A partir de l'octubre i fins al maig, l'Institut d'Estudis Ibars organitzarà la 14a edició d'un curs gratuït i obert a tothom, que cada mes farà un recorregut per la ceràmica, la música, el dret o la filosofia íber. Els íbers van ser una civilització repartida per pobles que s'estenien des del Loira fins a Cadis, abarcant gran part de la costa mediterrània occidental. Una de les restes íbers més importants de la Mediterrània es troben a Ullastret, Girona. Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb l'exposició, que es pot veure aquests dies a la Galeria Punt d'Art. L'espai del carrer Volta presenta la mostra Natures Imaginàries, tot un recull d'obres de l'artista Miquel Mas. D'aquesta forma, arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.